i Carlos Esteban per Mare Natura, Pet Lala per Colors, Ana Zomeño per Taller de Canciones i Morruts per Resorgirà. En la categoria de millor disc de pop trobem a Sierra Leona per Cruzar un río, Pollock per Romance, Smoking Souls per Translucid i Néstor Mir per Un immens i infinit continent. En la categoria de millor disc de rock, els nominats són Badlands per Tornado, Ciudad Jara per Donde nace el infarto, Johnny Visero per Metonymy of Sound i Indian Hawk per Death and Taxes. Pel que fa a millor disc de música urbana, les nominacions van per a Jazz Woman per Maléfica, Cactus per Roma, Atupa per Foríssima i Black Fat per Azoclent. En la categoria de millor disc de jazz trobem a Eva Romero i Manuel Hammerlich per Victor Young Tribute, Chema Peñalver per Sophisticated Clarinet, Pepe Zaragoza per La Cala de l'Encís i Manolo Valls Quintet per El Ball de les Muses. En la categoria de millor disc de fusió i mestissatge, els nominats són Jonathan Penalba per Reversions, Jamaican Jazz Lovers per Titan, Tarkin per Akuba i Pool Jazz per Indie Big Indie. Els nominats a la categoria de millor disc de cançó d'autor són Pau Alabachos per Les Hores Mortes, Bercel per SOS, Andreu Valor per Insurrecte i Eva Gómez per El cel i les formes del vent. En la categoria de millor disc de música tradicional, les nominacions van per a Marala per a Tren d'Alba, Cristian Penalba per Canvis, Duna per Terra i Urbàlia Rurana per Pastorets i Pastoretes, cançons valencianes de Nadal. Pel que fa al millor disc de recuperació de patrimoni musical, trobem a Capella de Ministrers per Germanies, Piacere dei Traversi per El mecenatge de Germana de Faix, Ensemble Alfonsí per Instrumentos para Loar a Santa Maria i Plaer de ma vida ensemble per Sons de Llevant. En la categoria de millor disc de clàssica contemporània, els nominats són Spanish Brass i Albert Guinovar per Les aventures de Messier Jules, Cor de cambra ad libitum per Essència, José Luis Estellés per Fin du temps i Amores grup de percussió per 30 anys. Els nominats en la categoria de millor disc de música per a famílies són Elia Casanova per Nana, Dani Miquel per Desfem, Marcel El Marcià per Marcel canta al tall i Trobadorets per Paco com ens fas xarar. En la categoria de millor disseny tenim a Virginia Lorente pel disc de Llum, Los años líquidos, a Enrica Lepuz pel disc de Capricornio 1, Doble exposición, a Munster Studio pel disc de Nuc tridimensional y a Gerengo pel disc de Ciudad Jara, Donde nace el infarto. En la categoria de millor cançó, els nominats són Badlands per Tornado, Ciudad Jara per Bailé, Jazz Woman per Amor y Amistad i Johnny Visero per Caràcters. En la categoria de millor gira tenim com a nominats a Andreu Valor per La gira Insurrecte, Film Symphony Orchestra per FSO Tour de Novin, El Diluve per Vine amb mi i Harmonia del Parnàs per Harmonia 15. Per últim, els nominats en la categoria de millor vídeo són David Rossell pel vídeo del Diluvi, L'amor que fem, Iconic Film pel vídeo de la fúmiga El preparat, Bill from the Roof pel vídeo de We Used to Break City Walls i Juan Carlos Tembreros pel vídeo d'Abraxas Techno Project, Embrace Capitalism. Cal destacar que a banda d'aquestes 15 categories estarà el Premi al millor disc, en el qual tots els nominats i nominades en categoria de disc són candidats.
tenim també el Premi del Públic, al qual ja obrirem en breu la possibilitat de que pugueu anar votant-vos, exactament igual que el Premi al millor disc en totes les categories. Tots els nominats i nominades a les categories de disc estan també nominades al Premi al millor disc i al Premi del Públic. Per tant, només convidar-vos el 9 de desembre al Teatre Principal d'Alacant i que també la retransmissió d'aquesta gala dels premis es realitzarà a través de